Bona tarda. El Tribunal Suprem, el tribunal que va condemnar els nou líders del procés, ha denegat l'article 100.2 a Carme Forcadell, el que li permetia sortir de la presó per fer voluntariat i acompanyament familiar. Ara bé, l'expresidenta del Parlament ja no es troba en aquesta situació, sinó en un grau per sobre, el tercer grau. L'argumentació del Suprem posa de manifest la intenció de mantenir-los dins la presó més temps del que passen ara. Albert Calatrava, com argumenta l'alt tribunal la revocació d'aquest 100.2? Doncs bàsicament el Tribunal Suprem, que segueix el criteri de la Fiscalia, sosté que no estava prou justificada la decisió de flexibilitzar la situació penitenciària de Carme Forcadell, que no estava justificat aquesta mesura, que pogués sortir de la presó per fer tasques de voluntariat i a més no hi havia cap mena de connexió amb la seva reinserció. Però la importància de la resolució d'avui és que fixa doctrina i afecta també a la resta de líders independentistes a la presó. El que diu el Tribunal Suprem és que bàsicament, a partir d'ara, serà l'òrgan judicial que resolgui els recursos i no pas les audiències provincials. I, a més, també el que recorda és que el Suprem va ser l'òrgan que va dictar la sentència. Per tant, de cara al futur, tenint en compte els tercers graus que es van concedir la setmana passada, què pot passar amb aquests tercers graus? Recordem que el govern espanyol ja ha dit que deixa en mans de la Fiscalia la presentació de possibles recursos, però compte, si finalment, d'acord amb el criteri del Suprem, si finalment aquests fiscals presenten els recursos i fan el pas endavant, serà suficient perquè es puguin suspendre qualsevol mesura d'excarceració dels polítics independentistes a la presó. La decisió de revocar el 100.2 a Carme Forcadell no té ara mateix cap efecte pràctic, perquè l'expresidenta del Parlament, com la resta de presos del procés, està en tercer grau, és a dir, que pot sortir de Batràs, fer de voluntària i dormir a casa al cap de setmana. Així que la decisió del Suprem s'ha de llegir en perspectiva de futur, si les fiscalies porten el tercer grau a la sala de Marchena i el revoca. Forcadell tornaria llavors a un segon grau, sense 100.2, sense cap mena de flexibilització, fins que l'alt tribunal ho decidís. I el Suprem, ho diu la interlocutòria d'avui, considera per ara que el 100.2 concedit per la Generalitat és injustificat, perquè Forcadell no ha complert ni la quarta part de la pena. Condemnada a 11 anys i mig de presó, la quarta part arribaria al febrer del 2021. Injustificat, diuen, però també desconnectat de la reinserció. Missatge de Marchena a la consellera de Justícia i resposta de Capella. El Tribunal Suprem no era competent en aquestes qüestions. Se n'ha declarat, i se n'ha declarat en especial per la presidenta Forcadell, perquè diria que els hi pon més aquest ànim de venjança que l'ànim que hauria d'imperar, que és l'ànim del dret.